Bé, una vegada ja hem fet que l'entrada de calci dissolt en pluja entre a la nostra variable de nivell de forma aleatòria, el que anem a fer és continuar millorant el nostre model i ara, per exemple, el que farem és incloure la variabilitat de la pluja, de la precipitació anual, en la eixida de calci per el rierol. D'acord? És obvi que no sempre tenim la mateixa precipitació en un lloc de forma anual, no? Tenim anys que són més secs, que tenim sequera, i tenim anys d'excés de pluja. Com podem incloure això al nostre model d'estela? Doncs el que farem és ajudar-nos d'una variable auxiliar que la podem incloure així, val? I li posem nom. Per exemple, precipitació. Val? Doble clic a la variable auxiliar i en comptes ara de fer una distribució aleatòria, el que volem és que la pluja seguisca una distribució normal, val? Que la variabilitat seguisca una distribució normal. Així al quadradet de Wilkins le ficarem una distribució normal, val? Busquem normal, cliquem i ens eixirà així baix, val? Doncs ara el que necessitem és conèixer quant plou a la conca de Cowita anualment, val? Qual seria la precipitació mitjana. Això, si voleu, el que feu és anar a la bibliografia, buscar articles i descobriu quina és la precipitació anual mitjana, val? Jo assumiré, per exemple, que la precipitació és de 1.800 mil·límetres o litres per metre quadrat. Val? Això seria la mitja, d'acord? I tindria una desviació de, per exemple, 150 litres per metre quadrat. Hi haurà anys que són més plujosos, que tindran més pluja, i anys més secs, val? Anys de sequera. I aquesta desviació serà de 150 litres. 150. D'acord? Ja hem definit quina serà la variabilitat de la pluja, val? I quina distribució portarà. Li donem a l'OK, val? I anem a veure aquesta variabilitat. Podem crear una gràfica, doble clic, i ara agafem solament la variable auxiliar de precipitació que hem creat. OK. I run. A vegades valent, i així ho tenim. Veiem com la precipitació, la variable auxiliar que hem creat, porta una mitja de 1.800, però que la desviació, val, varia. Uns anys són més plujosos i altres anys són més secs. D'acord? Això ho podem veure per a 50 anys. Bé, com podem incloure aquesta variació a l'eixida proporcional del rierol? Doncs no podem multiplicar directament, no? Perquè el que tenim són mil·límetres o litres per metre quadrat. Nosaltres necessitem una proporció que puguem multiplicar aquesta
aquesta variable de flux, val? Una proporció de quant es desvia de la mitjana. A veure, m'explique millor. Per això necessitem un factor multiplicador que crearem així. A veure, creem una altra variable auxiliar i li posarem, per exemple, proporció de la precipitació. Val? Connectem la precipitació a aquesta variable auxiliar nova que hem creat i fem doble clic. Com creem aquesta proporció? Doncs així tenim la precipitació, val? En litres per metre quadrat i la seva variabilitat. I fem clic i volem la proporció de desviació sobre la mitja. Val? Fem un quocient. Precipitació dividit la mitja, que són 1.800. Ara aquest quocient, o sigui, quan tinguem anys que són més plujosos del normal, val? Tindrem un quocient que serà superior a 1. Val? Aquesta proporció el que farà serà incrementar la eixida per el rierol. Si tenim anys secs, la proporció serà menor de 0. Per tant, si multipliquem el flux d'eixida, el que farà és reduir el flux d'eixida. Val? Ara sí que ja podem utilitzar aquesta variabilitat en la precipitació. Li donem a l'OK i unim la proporció de la precipitació al flux d'eixida del rierol. Aquí tinc jo el flux d'eixida del rierol en forma de flux d'eixida proporcional amb la seva taxa de renovació, en la variable de nivell, i ara el que hem de fer és incloure la variabilitat en la precipitació, val? La proporció de la precipitació en aquesta multiplicació. Li donem a l'OK i ara doncs, anem a veure com canvia, val? L'eixida del rierol, com passa de ser proporcional però no amb variabilitat a incloent ara la variabilitat. Li donem al run i així ho tenim, com l'eixida en el rierol ara el que ha inclòs és la variabilitat en la precipitació. Bé, doncs això són exemples de com podem anar a poc millorant la nostra modelització de la conca de Cowita, val? Com fer-lo més real. I la idea ara és, en aquesta última part de la pràctica, és que sobre el model d'ordre 1 que heu creat, pues, que aneu incloent este tipus de coses i si vos ocorreix alguna cosa més que puga millorar el model, anigueu incloent-les. Val? Pues, per exemple, pues, com afectaria la variació de la temperatura en la taxa de descomposició, la variabilitat de la pluja, en el llevat de copes, coses que se vos ocorrisquen. Val? E intenteu veure com respon el vostre model, si millora d'alguna manera. D'acord? Aquesta seria l'última part de la pràctica 3.